Els planadors submarins o gliders permeten l'obtenció de forma autònoma i continuada de dades físico-químiques en el mar, com la temperatura, la salinitat, l'oxigen, etc., a una elevada resolució espacial. SOSIP compta amb una flota de gliders que mostregen de forma continuada la mar Mediterrània amb l'objectiu d'obtenir dades que permetin estudiar les seves característiques i resoldre la variabilitat a petita escala. Però, saps com funciona un glider? El glider està preparat per iniciar la missió. S'han comprovat els sensors i els mecanismes de navegació i flotabilitat. L'inflat de la bufeta permet elevar la cua del glider per rebre el senyal de l'operador. Les ordres d'inici de la missió es poden rebre tant de forma local, a través d'una embarcació, com de forma remota, a través d'un satèl·lit. L'ordinador situat a la badia de navegació realitza els càlculs de rumb per iniciar la missió. Al mateix temps, la badia científica rep el senyal de configuració i prepara els sensors específics per al mostratge. L'ordinador situat a la badia de navegació dona l'ordre de desplaçar la bateria cap a la proa i contreure el pistó que permetrà iniciar la immersió. Durant la immersió, el glider està preparat per a la recollida de dades científiques. El CTD permet mesurar la salinitat i la profunditat. El fluorímetre possibilita l'estimació de la clorofil·la i el sensor d'oxigen determina la concentració d'aquesta molècula a la columna d'aigua. Totes les dades enregistrades pels sensors s'emmagatzemen en un disc dur. Durant la immersió, també s'enregistren les dades de navegació. En aigües poc profundes, l'altímetre s'utilitza per evitar una col·lisió amb el fons. Quan es detecta el fons o s'arriba a la profunditat objectiu, la badia de navegació dona l'ordre d'iniciar l'ascens. Durant l'ascens, el glider també mesura les dades de temperatura, salinitat i clorofil·la. El glider realitza moviments d'ascens-descens a la columna d'aigua entre 0 i 1.000 metres, amb missions que poden durar fins a 2 mesos, recorrent 24 quilòmetres al dia en qualsevol condició meteorològica. En cas d'emergència o requeriment del pilot, el glider emergeix per comunicar-se amb la base. La bufeta torna a inflar-se per rebre el senyal de l'operador. El glider transmet les dades recollides, rep les actualitzacions sobre la missió i realitza un posicionament per GPS per calcular la ruta abans d'una nova immersió.